Bon dia, Blai. Bon dia. Com has dormit? Bé. Està sortint el sol. Les nostres bombolles. I he sentit un elefant. He sortit fa una estona. Brutal. Ha fet un... Estava per allà. I de seguida he anat un guàrdia a mirar a veure si estava entrant. Brutal. I crec que hi ha cocodrils també. Mira, mira els vidres d'aquí. Hola! Hem arribat caminant a un dels pocs punts on pots baixar el cotxe, que és aquesta anomenada piscina dels hipopòtams. N'hi ha moltíssims. Oh, ja estan travessant per allà. Quin som més estrany que fan. Semblen borrecs. So each house, one family. So we have like 37 families. Yes. So all houses building by ladies. Each lady can build their own house according to the number of children. Yes. We can eat inside. Okay? Let's go. Ya siapa? Boleh watch your hand. Karibu. It's not for fighting, just for protecting ourselves. Yeah, because sometimes we live with wild animal, very dangerous animal, like lion, hyenas, leopard. So when we move the jungle, with livestock, we must to have weapons like this. Que diferent que és el món. A pocs metres de distància, Avui hem passat la tarda aquí, descansant. No ho veurem, jugant, sentint els sorolls del Serengeti. A veure si sentim animals. Avui no veurem la posta de sol. Però és que estem cansats, És molt de tute això de fer safaris, encara que vagis dins un cotxe.